La Universitat Oberta de Catalunya ha estat pionera en molts aspectes, ho és encara ara, jo diria, el rector després segurament s'hi referirà, i que faci 15 anys que hagi promogut en obert els estudis de llengua i literatura a tot el món, no només al nostre àmbit, doncs és també una cosa important. No diré res més, espero que la jornada sigui productiva, que hi hagi força, aquesta presència abundosa ja ho indica, espero que hi hagi resultats interessants i que, com que hem de navegar cap a aquest futur que esperem que sigui lluminós, que sigui profitós, que sigui lliure, però tenim aquesta diversitat, doncs cal segurament fer cas de tot allò que es dirà avui aquí i més endavant amb aquest tema i amb altres. Res més, el senyor rector de la UOC té la paraula. Moltes gràcies, president. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, doctor Ferreter, rector fundador de la UOC, col·legues, senyores i senyors. Els rectors sovint hem de prendre decisions difícils. D'altres, per sort, s'imposen per la força de la lògica. I n'és un exemple aquest acte de commemoració del 15è aniversari dels Estudis de Llengua i Literatura Catalanes a la UOC. Doncs no se m'acut un company de viatge millor per aquesta celebració que l'Institut d'Estudis Catalans. Per molts motius. Perquè és l'acadèmia dels investigadors i estudiosos de la nostra llengua. Perquè compartim un mateix objectiu d'estudi i difusió de la nostra cultura. I perquè mantenim des de la fundació de la UOC, ara fa 20 anys, un vincle especial i fins i tot personal. Així, l'Institut d'Estudis Catalans passarà a formar part del patronat de la Fundació de la UOC a través del seu president, el doctor Joan Domènech Ros. I els presidents de la secció filològica, el doctor Isidor Marí, i de la Societat Catalana de Sociolingüística, Joan Pujolà, són professors dels nostres estudis. Precisament va ser el professor Marí qui va encapçalar el setembre de 1998, per encàrrec del doctor Ferreter, els estudis de llengua i literatura catalanes a la UOC. 15 anys de transformacions, des d'una ja innovadora i no només per ser virtual llicenciatura en filologia catalana, fins a l'actual grau de llengua i literatura catalanes iniciat el setembre de 2009. 15 anys no ens fan caure en el cofoisme, sinó que ens impulsen a millorar i ampliar la nostra aposta, amb ofertes formatives de continuïtat, com ara el màster universitari d'Estudis Catalans, iniciat el passat setembre de 2013. No em correspon a mi lloar la qualitat, la innovació, la professionalitat, la competència i el bon disseny dels nostres estudis, però permetin-me oferir dues dades objectives i ben il·lustratives. Avui la UOC concentra el 62% dels estudiants en llengua i literatura catalanes del sistema universitari català. I dins de la UOC, aquests estudis assoleixen, segons l'opinió dels mateixos estudiants, els índexs més alts de satisfacció i de rendiment. Entendran que, en vista d'aquests resultats, ens sentim legítimament orgullosos dels nostres estudis de llengua i literatura catalanes, però aspirem a anar més enllà. Som la Universitat Virtual de Catalunya i volem exercir com a tal, comentava ara el president. Som la primera, si no la primera, una de les primeres universitats online del món i de vegades no ens adonem del que tenim a casa i això va ser obra d'un visionari que seu a primera fila, que és el doctor Ferreter. Som i volem ser la finestra al món de Catalunya per projectar en fora qui som i per facilitar que el coneixement es difongui endins. I això passa necessàriament per aprofitar tots els recursos al nostre abast, incloses altres llengües. El castellà és un avantatge competitiu
per internacionalitzar-nos a Llatinoamèrica, com ho pot ser l'anglès en projectes concrets com la Càtedra Joan Miró, que presentarem la setmana entrant en col·laboració amb la Fundació Miró de Barcelona i la New York University. O bé el francès, en el cas del màster d'Estudis Islàmics, que pensem començar el proper setembre, per citar només projectes docents dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, que són els responsables d'aquest grau que avui comentem. Renunciar a aquest potencial seria absurd i no ho farem. Totes aquestes apostes refermen el nostre compromís amb la difusió de la cultura catalana, de la nostra recerca i de la nostra manera de fer. Cap d'elles qüestiona la preeminència de la nostra llengua pròpia com a eina de treball principal, sinó que en garanteix la viabilitat. Ara fa 100 anys, Prat de la Riba fixava entre els objectius de la Mancomunitat de Catalunya donar a la nostra llengua la plenitud d'imperi sobre tota la vida nostra, donar-li en intensitat allò que sempre més, en extensió, ha de mancar-li. Penso que en aquest sentit, tant l'Institut d'Estudis Catalans com la UOC hem treballat i treballem en aquesta direcció. N'és una mostra la jornada acadèmica d'avui. Parlar de llengua i de convivència, parlar-ne com a acadèmics i com a parlants, significa parlar de nosaltres, de la nostra història i del nostre futur. I la pregunta és, hi ha una millor manera de celebrar aquests 15 anys? Doncs és aquesta. Moltes gràcies i per molts anys. Moltes gràcies, rector. Demanaria ara que el senyor Miquel Strubel i Georg Kremnitz pugin a la taula. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per les paraules d'inauguració. Soc Ona Domènech i com a actual directora dels programes de Llengua i Literatura Catalanes de la UOC us dono la benvinguda a aquest acte que ha quedat inaugurat, com heu vist, amb les paraules del president de l'IEC i del rector de la UOC, a qui agraeixo la seva participació. I aprofito també per agrair a tots els presents que ens hagueu volgut acompanyar en una jornada com la d'avui, que per a nosaltres té una significació especial perquè, com sabeu, doncs celebrem els 15 anys de l'inici dels nostres estudis en aquesta universitat. I agraeixo també especialment la presència del doctor Ferreter, el primer rector de la UOC, que fa 15 anys doncs, va impulsar aquests estudis. Permeteu-me també transmetre el nostre agraïment a totes aquelles persones que des de llocs i àmbits ben diversos, des de l'administració pública, des d'altres universitats, des d'institucions diverses, grups parlamentaris, mitjans de comunicació, associacions ciutadanes, han acceptat la nostra invitació i són aquí per participar en aquesta jornada de reflexió i debat sobre la convivència lingüística al nostre país. I ja sense més preàmbuls, doncs comencem la jornada seguint el programa previst, que en principi doncs, heu de tenir tots els presents, us l'hem repartit, i que encetem amb la ponència del professor de la Universitat de Viena, Georg Kremnitz, que serà presentat i acompanyat pel professor dels nostres estudis, Miquel Strubel. Moltes gràcies. Molt bon dia, autoritats, amics, amigues. Com sabeu, Georg Kremnitz és un eminent lingüista alemany, nascut a Württemberg, que va estudiar romanística a les universitats de Göttingen, de Montpellier, de Tübingen, i que ha estat professor a les universitats de Münster i principalment de Viena, entre moltes altres. Ha publicat 17 llibres, si no m'equivoco, més de 250 articles, i s'ha especialitzat en temes de sociolingüística i d'història de la llengua occitana. I també ha estudiat el cas català, amb un llibre, el 79, per exemple, i el crioll de la Martinica.
ha dirigit l'Institut de Romanística de la Universitat de Viena i ha estat president tant de l'Associació de Romanistes Alemanys com de l'Associació Internacional d'Estudis Occitans. Crec que és un honor per a tots nosaltres que hagi acceptat la nostra invitació i, per tant, li cedeixo la paraula. Endavant. Bon dia a tothom, ara. Soc conscient del gran honor que em feu a invitar-me a presentar les meves idees sobre un possible futur de la situació sociolingüística a Catalunya. Espero que les meves reflexions estiguin a l'altura de les circumstàncies. Així continuaré en part algunes reflexions meves publicades recentment. Voldria començar parlant sobre alguns dels problemes que es poden presentar al moment mateix del canvi de l'Estatut, diguem-ne així. Després m'ocuparé del marc legal i demogràfic i finalment entraré en alguns detalls respecte a les llengües i a les comunitats. Doncs, qüestions prèvies. Suposem que els problemes previs es resolguin de manera més o menys satisfactòria abans el 9 de novembre de 2014. Això voldria dir, entre altres, que l'Estat espanyol accepti el fet d'una consulta o un plebiscit sobre l'Estatut futur de Catalunya i únicament a Catalunya, naturalment. Que la Unió Europea simplifiqui el procés d'una renegociació de l'adhesió d'una Catalunya possiblement independent a la Unió, és a dir, que no continuï la seva actitud actual de tancar els ulls davant una situació possiblement imminent. El plebiscit a Escòcia el 18 de setembre d'enguany rebi una majoria clara per la independència i que, sobretot, potser els incidents a Ucraïna no tinguin repercussions massa negatives sobre l'evolució política en general. Fins ara, cap d'aquestes qüestions no estan resoltes. El govern espanyol diu que una consulta així no es preveu en la Constitució i, per tant, no es pot fer ni es permet d'organitzar-la. Cal acceptar que el text de la Constitució parla de la indissoluble unitat de la nació espanyola, article 2, però la base d'aquesta Constitució fou també un compromís que devia permetre a Catalunya una evolució cultural, lingüística i econòmica pròpies. A partir dels anys 90, aquest compromís es va anar trencant cada cop més sovint pels successius governs espanyols. Ja l'Estatut d'Autonomia de 2006 mostra que de la confiança mútua de la transició quedava poca cosa. Per a mi, aquest Estatut regulava moltíssims detalls i això vol dir que no deixava cap llibertat interpretativa, un indici evident de desconfiança del costat del que té menys possibilitats d'actuació, és a dir, de Catalunya. Això hauria d'haver estat un senyal d'alarma de que les coses no anaven bé. Finalment, la ruptura més o menys oberta es va fer visible per a tothom amb les decisions del Tribunal Suprem de juny 2010. Amb aquestes decisions, les bases del compromís foren abandonades i, per conseqüència, molts catalans començaren en aquest moment a pensar en la independència. La constant denegació del govern actual espanyol de renegociar nous compromisos que tinguessin en compte les reivindicacions dels catalans va tancar el camí constitucional cap a una solució del conflicte i va mostrar que en els continguts de la Constitució, almenys segons la interpretació del govern actual,
hi ha interpretacions diferents de la situació de dret internacional, segons les quals el dret a l'autodeterminació és un dret inalienable dels pobles, però qui defineix quin d'ells és un poble? Per a aquesta qüestió, doncs, no hi havia cap solució en els continguts de la Constitució. El govern espanyol tenta encara d'obstruir amb mesures d'intimidació el camí cap a una consulta popular, però pot anar fins a utilitzar una via violenta, sembla poc probable. És evident també que l'immobilisme estatal potencia la voluntat dels catalans. El govern del Regne Unit ha pres un altre camí per evitar la independència d'Escòcia. Permet que el plebiscit es faci, però utilitza sobretot arguments socials i financers per declarar aquesta independència com no viable. D'aquesta manera crea dubtes. Per ara, no es pot dir que la consulta en Escòcia té una incidència sobre el comportament dels catalans, però crec que hi haurà, de tota manera, una certa, diguem-ne, un clima que es crearà o que no es crearà. Un problema crucial és i serà la política de la Unió Europea. Fins ara no té una actitud clara respecte als moviments forts d'independència. Es va acceptar, amb excepció d'alguns estats, entre ells Espanya, la independència declarada unilateralment de Kosovo el 2008 i abans, el 2006, la de Montenegro, totes dues separades de l'estat de Iugoslàvia-Sèrbia. En els dos casos, hi havia grups que volien sortir d'un estat que sentien com repressiu i o ineficaç i que la Unió Europea al mateix temps considerava més o menys com antagonista. El fet que ni Iugoslàvia ni els dos estats nous pertanyien a la Unió Europea facilitava aquestes decisions. Però la Unió Europea actualment no accepta, almenys oficialment, la independència de Crimea i la seva integració a la Federació de Rússia. Ucraïna és un estat considerat actualment com a aliat de la Unió Europea, fa pocs mesos la cosa era diferent, mentre que la Rússia de Putin es veu com la prolongació històrica de la Unió Soviètica del passat i realment, actualment, hi ha molts indicis que corroboren aquesta interpretació. Però, d'altra banda, no hi ha dubte que Crimea, que des del 1783 era russa, té una població majoritàriament russa i que el regal que Khrushchev va concedir l'any 1954 a Ucraïna es va fer sense consultar la seva població. En el moment de la seva independència, els polítics ucraïnians això ho sabien i haurien hagut de reforçar els sentiments pro-ucraïnians de la població, almenys els governs que es reivindicaven de la Revolució Taronja, però no ho van fer. A cada crisi són presents els moviments de separació, però fins ara no s'ha produït. I ara el Parlament ucraïnià, en una de les seves primeres decisions de febrer, ha retallat l'estatus de la llengua russa al país. Una política més contraproductiva és difícilment imaginable. Era una clara invitació a sortir del país.
De cap manera no vull defensar les ingerències russes en aquesta situació, són signes d'un imperialisme renovat. Cal dir que el comportament de la Federació Russa també és poc explicable. Si hagués volgut o pogut acceptar un plebiscit sota control en Crimea, sota control internacional, l'hauria guanyat, no amb 96% dels vots, però amb una clara majoria i sense violar el dret internacional. Això vol dir, entre altres, per a mi almenys, que el govern rus tampoc estava preparat per a la situació, n'ha fet una utilització oportunista. És clar que les minories a la península, sobretot els tàtars, temen una actitud russa que coneixien del passat. Si la Unió Europea volia intervenir a favor dels interessos de la població, hauria estat necessari insistir en els drets d'aquestes minories. Però tothom sabia que la lleialtat de la majoria russòfona de la península en direcció d'Ucraïna era relativa. Ara, la conseqüència més greva de les tensions actuals és una negació més forta del dret a l'autodeterminació de la part dels governs europeus actuals. En relació amb tot això, cal no perdre de vista una altra evolució recent de la Unió Europea, és a dir, aquella que jo anomenaria reestatalització. En els anys 80 i 90 tothom tenia la impressió que el pes relatiu dels estats constituïts disminuïa tendencialment mentre que el de les regions augmentava. La política europea de Jordi Pujol com a president de l'Associació de les Regions anava clarament en aquest sentit. Una continuació d'aquesta tendència i un reforçament d'aquesta política haurien donat més possibilitats a les regions, sobretot aquestes que tenen tradicionalment una forta personalitat. Però l'admissió de molts estats nous com a conseqüència de l'implosió del camp prosoviètic, alguns d'entre els quals tenien problemes evidents d'autodefinició i per conseqüent no participaven i no participen realment en els ideals europeus. En algun cas es pot dir fins a que volien arribar a aprofitar de les subvencions europees, sobretot. Totes aquestes tendències han fet que es perdés la butxa actual de l'Unió Europea per part de molta gent és en gran mesura conseqüència d'aquest estroncament i potser la continuació de la regionalització hauria evitat algunes crisis internes. La gent acceptaria més fàcilment la construcció europea si aquesta simbòlicament i pràcticament avançava realment. Segons la meva opinió, l'independentisme català actual s'explica almenys en una part d'aquest conjunt de circumstàncies. Ara, l'elaboració d'una política democràtica i respectuosa dels drets dels ciutadans és una urgència per part de la Unió Europea i cal esperar que la Comissió futura que es formarà
després de les eleccions de diumenge, s'ocupi amb rapidesa i amb prudència d'aquest assumpte, que és molt important, al meu parer. Això seran algunes de les circumstàncies dins els quals es produirà la consulta del 9 de novembre. Vol dir que la situació serà complicada. Per anar a la independència cal en primer lloc un vot clar. Com més massiu sigui aquest vot, menys estats i institucions europees podran ignorar-lo. Però també caldrà evitar errors, perquè aquests es poden pagar molt car. De tota manera, els estats existents observaran amb una atenció màxima i moltes vegades sense massa simpaties per Catalunya, cal dir-ho, tot això que es passarà. Caldrà, doncs, evitar errors tàctics i estratègics. Segon punt, conseqüències versemblants d'una independència. Moviments migratoris i possibilitats jurídiques. És previsible que hi hagi un temps d'incertituds i de poca estabilitat jurídica. Cal que aquesta fase sigui el més breu possible. D'altra banda, hi haurà moviments migratoris. Catalanoparlants d'altres països catalans que volen establir-se a Catalunya, d'altra banda, castellanofons que no volen quedar-s'hi més. Seria bo que aquests moviments es poguessin fer sense problemes i sense massa soroll. Naturalment, seria millor encara que no es fessin, però hi haurà gent de cada costat que no acceptarà el veredicte de la majoria. A més, cal pensar que una majoria per la independència pot generar contradiccions internes a la resta de països catalans. D'una banda, això pot menar per raons diverses cap a un reforçament de l'espanyolisme, de l'altra a una recatalanització de certes capes de la població. Però, globalment, cal comptar amb una lenta descatalanització de la resta de països catalans de l'estat espanyol. I això pot provocar, en un termini més llarg, un moviment de migració cap a Catalunya, sobretot si Catalunya té un cert èxit econòmic i social. Seria útil que la Catalunya independent facilités aquests moviments. Això es podria fer de dues maneres. D'una banda, facilitar als habitants obtenir una doble nacionalitat que els podria permetre de decidir-se de manera tranquil·la i sense pressa. D'altra banda, preveure per al dret dels ciutadans el ius soli, de manera que tota persona nascuda a Catalunya tingui la nacionalitat catalana i pugui integrar-se sense problemes, si ho vol. Si la nova Catalunya independent es mostra un país acollidor i obert, crec que un argument que avui s'utilitza moltes vegades contra la independència vol dir la falta de solidaritat desapareixeria aviat. Això val també pels immigrats que ja viuen al país. Finalment, hi ha dos subgrups entre ells, aquests que s'integren fàcilment i els altres que tenen dificultats d'acceptar la catalanitat de Catalunya. Una part d'aquestes últims deixarà aviat el país, per als altres seria necessari mantenir el clima generalment acollidor que caracteritza fins ara el país. Potser podria resultar útil de definir el terme de la ciutadania de dues maneres. D'un costat, parlar d'una ciutadania política que seria clarament la mateixa per a tothom, però d'altra banda també parlar de ciutadania cultural i lingüística que permetria als diferents grups lingüístics que viuen a Catalunya de viure també
amb les seves llengües i cultures. Això els podria mostrar que no hi ha pressió assimiladora i això podria ser un argument contra l'acusació que vindrà inevitablement des de fora de nacionalisme ultrancer, etc. Si això es contemplés d'alguna manera en la nova Constitució, podria ser un argument fort per el caràcter democràtic del nou Estat i al mateix temps una invitació a altres estats, sobretot europeus, de pensar en reglaments d'aquest tipus. Aquesta proposta no va en la direcció d'una separació dels grups existents, sobretot no. Al contrari, és clar que el més important en una societat és la comunicació interna i caldrà fer-ho tot perquè els grups es comuniquin entre ells. El respecte mutu i el reconeixement de les diferències em sembla un element clau en aquesta qüestió. Ho repeteixo amb molta insistència, en un estat nou és fonamental procurar la comunicació i el respecte entre tots. Amb això els problemes inevitables es podran superar, sense això hi ha un perill per a la nova societat. No cal que hi hagi ni vencedors ni vençuts. El respecte dels drets humans permetrà també a la Catalunya futura d'insistir sobre els drets inalienables que tenen els ciutadans catalans com a europeus i que no es podran negar d'un dia a l'altre. Laura Pons va insistir en aquest punt parlant del plebiscit a Escòcia: Scottish citizens have rights as European citizens, and these cannot be done away with so easily. La mateixa observació val per als ciutadans catalans i si l'Unió Europea no es vol trair a si mateixa, caldrà que mai no ho oblidi. Parlem ara dels problemes de les llengües. És clar que la distribució dels papers de les diverses llengües a Catalunya ha de prendre com a fonament la pràctica realment observable. Si fem la relació, hi ha el català i el castellà, l'occità aranès, les llengües de l'immigració i, finalment, algunes llengües que serveixen sobretot de vehicles de comunicació intergrupal, diguem-ne llengües internacionals. Parlem de cada grup en particular. Primer, el català. El català és la llengua pròpia de Catalunya i de la resta dels països catalans. Per cert, l'argument històric tot sol no és suficient per a reivindicar una posició. Cal pensar en les migracions dels pobles sencers o l'abandó de llengües per grup, sigui per la raó que sigui. Són arguments contraris, però a Catalunya i als països catalans la seva pràctica, tant parlada com escrita, mai no ha estat interrompuda, malgrat les prohibicions per part dels reis Borbons i per les dictadures de Rivera i de Franco, el seu estatus com a primera llengua oficial sembla evident. Hi ha un argument suplementari de pes. La posició de la llengua ha estat sempre un dels punts simbòlics del litigi entre Barcelona i Madrid i les manifestacions de juliol 2010 i setembre 2012 van ser no únicament, però sí un element important, manifestacions en defensa de l'idioma català i del seu ensenyament. És clar que les argumentacions econòmiques jugaven també un paper crucial, però el valor simbòlic de la llengua va ser i és primordial. Difícilment imaginable per molts europeus que viuen en situacions diferents,
una de les raons importants de la incomprensió de les posicions catalanes fora del país. Sembla doncs evident que el català sigui la primera llengua oficial. L'Estatut de 2006 va assajar en va de conferir-li aquesta posició. Penso que és el moment de reparar això. Crec que això pot també argumentar-se quan on veu com gent que moltes vegades no parla la llengua li confereix un valor simbòlic. No gens menys cal evitar que aquest paper simbòlic superi a la llarga la funció comunicativa. Si la oficialitat del català és portada per una llarga presència comunicativa en l'ensenyament i en tots els mitjans, tot fa pensar que tindrà suficientment força atractiva per guanyar més i més locutors. Potser no és inútil de recordar el fet de que amb una mica de convicció on guanya més amics que amb moltes prescripcions. Ara, el castellà. La situació del castellà a una nova Catalunya serà, almenys al començament, sense dubte el problema més greu en el camp de la sociolingüística. Actualment és oficialment la primera llengua oficial segons la Constitució espanyola i segons l'Estatut de 2006 és cooficial amb el català. Moltíssima gent utilitza el castellà quotidianament, moltes vegades no per convicció o ideologia, sinó simplement per raons pràctiques de comunicació. El castellà va fer la seva entrada a Catalunya amb els Reis Catòlics, primer com a llengua vehicular suplementària, sota els Borbons com a llengua oficial que quasi ningú no parlava, i després de les guerres napoleòniques amb una certa presència en les capes altes de la societat. Des de l'immigració interna de l'estat espanyol, que comença massivament a inicis del segle XX, hi ha grups importants de castellanoparlants que durant la primera generació no sempre volien o volen catalanitzar-se. Cal diferenciar amb molta precisió entre les capes socials i els moments respectius d'arribada al país. Però l'acceptació del català comença en general amb la segona generació. Avui el fet nou és que la gent jove, gràcies a les millores de l'ensenyament des de la transició, en general és realment bilingüe, fet que abans es produïa únicament en la classe alta i mitjana. Moltes vegades l'ús de la llengua és únicament funcional i això em sembla no és sense problemes quan la freqüència de l'ús se dirigeix únicament d'un costat, en el cas present del castellà. Doncs una praxi bilingüe, ma moltes vegades de conjunt, amb una valoració simbòlica del català, però és necessari que no es quedi en aquest element simbòlic. D'altra banda, hi ha grups que accepten difícilment el català, espanyolistes convençuts i alguns immigrats, sobretot provenients de països hispanòfons d'Amèrica Llatina. Una part d'aquesta gent s'allunyarà fins i tot físicament d'una Catalunya independent, però d'altres es quedaran i reivindicaran els seus drets lingüístics. Coneixem l'exemple de russos que continuen vivint a les repúbliques ara independents i que no volen canviar d'idioma, en part per consciència, diguem-ne, imperialista, en part per defensa dels seus drets humans i culturals i en part perquè és la seva praxis des de fa generacions, com els francesos a Argèlia mai no aprenien l'àrab ni el tamazight.
A aquesta gent caldria permetre'ls de mantenir els seus hàbits confiant en un futur que algun dia iniciaran els seus nets a aprendre també l'idioma oficial. Les repúbliques bàltiques mostren que el problema es relativitza ja en una o dues generacions. Una política lingüística acollidora, però sense pressions, potser tindrà els millors resultats. De tota manera, deu ser evident i visible que la primera llengua és i serà el català, però que tothom té els seus drets lingüístics imprescindibles, el que avui encara no és el cas a tota Europa. Parlem ràpidament de l'occità. Se sap que una varietat de l'occità gascó, l'aranès, és la llengua autòctona a la Vall d'Aran i que des de la llei del 22 de setembre de 2010 és oficial a tota Catalunya. Com l'occità és el meu primer camp d'investigació en el qual treballo des de 1967, em permeto fer algunes reflexions crítiques a aquesta llei que, segons el meu parer, mostra bona voluntat, però li falta una mica de realisme. Segons les estadístiques que tenim, els entenedors de l'aranès són una mica més de 6.000, els locutors encara menys. És normal que la llengua sigui oficial en els indrets on es parla, però no sé si l'oficialització a tota Catalunya és realment un avantatge, perquè fora de la província de Lleida molt poca gent comprèn aquesta llengua i encara menys la parla. Si jo em presento a qualsevol oficina, diguem-ne a Tarragona o a Tortosa, per posar un exemple, i exigeixo l'ús de l'aranès, que passarà? Ningú no em pot contestar i la llei resulta inaplicable. D'aquesta manera es crea la impressió que el Parlament de Catalunya ordena reglaments que no es poden usar en la vida pràctica. Aquesta impressió no es pot fer, no és feta per augmentar el prestigi del Parlament. Penso que la cooficialitat de l'occità aranès i de la seva pràctica comunicativa seria més efectiva si es pogués restringir a la província de Lleida, per exemple, on efectivament la llengua és present i emprada. Cal amplificar la seva presència en els mitjans de comunicació, però l'oficialització a tota Catalunya em sembla contraproduent. La bona voluntat per la bona voluntat és alguna vegada el contrari de l'èxit. Per això utilitzaria la reorganització del dret de les llengües per una restricció de l'oficialitat de l'aranès a la província de Lleida. Amb el gran problema de les llengües de l'immigració. Les altres llengües que tenen i tindran un paper a Catalunya són sobretot les llengües de l'immigració. Parlant d'immigració, penso sobretot en la gent que va al país per treballar, molt menys en els grups, encara que menys importants que a les Illes Balears, de gent jubilada que vol passar els seus últims anys al sol. Aquesta gent normalment no cerca d'obtenir la naturalització i tindrà relativament poca influència sobre la vida social. Doncs aquesta gent es pot incitar a aprendre la llengua pròpia, però si no ho fan no és un malastre. La situació és diferent per als immigrants que venen per treballar i viure a Catalunya. Ara, molts d'entre ells ja saben que el coneixement de la llengua pròpia és un avantatge per a ells. En una Catalunya independent, aquest avantatge serà encara més visible. Cal afegir que els diferents grups d'immigrats tenen actituds diferents en referència amb la qüestió de les llengües.
Ja ho vaig dir, els immigrats provenents de països d'Amèrica Llatina, un grup numèricament important, són en general bastant reticents. Fins ara pensen que amb el castellà, que algunes vegades ells mateixos van aprendre amb molta dificultat, n'hi ha prou. Caldrà veure si en una Catalunya independent seran més oberts o si un percentatge notable entre ells voldrà emigrar. Immigrats provenents de països plurilingües, com molts estats africans, moltes vegades accepten el català sense problemes com una llengua suplementària. La situació és una mica més complicada respecte al Magreb, sobretot al Maroc. Hi ha arabofons que creuen també en la superioritat de la seva llengua i opten pel castellà, i també hi ha els imasijan que tradicionalment són més oberts. Seria important de fer una recensió dels immigrats per a veure les actituds a esperar i per a preparar estratègies útils. Sabem que fins ara la integració dels immigrats es passa bastant bé a Catalunya. Seria bo que aquesta impressió es mantingui i es confirmi. Per aquesta raó, penso que seria bo crear ràpidament consells per als grans grups d'immigrats que conserven i impulsen la política de la integració en general, però també i sobretot la política lingüística. Crec que aquesta política tindria que comportar dos elements: l'organització de la integració lingüística i l'ensenyament i la familiarització amb les llengües i cultures d'origen. Aquests consells haurien d'estar composats per representants de les administracions, és clar, dels municipis, i per un número prou conseqüent de representants dels mateixos immigrats. Això hauria de permetre, si tots juguen el joc, de preveure una integració suau que podria ser exemplar per a tota Europa. És clar que la participació del costat dels immigrats seria voluntària, però al mateix temps fortament recomanada. Evidentment, caldria evitar que es formin estructures autoritàries o mafioses a l'interior dels grups. L'oferta seria la de la integració lingüística, sobretot de les segones generacions, és a dir, dels nens, però també de familiaritzar la gent adulta amb les seves cultures d'origen i que no es sentin perduts o exclosos de totes parts. Em sembla que això és actualment un dels problemes majors de l'immigració a tota Europa. La gent, i sobretot els joves, no saben a quin grup pertanyen, no se senten acceptats i per això es revolten. L'estatut de les llengües de l'immigració hauria de tenir un reconeixement parcial que permetés als immigrats d'obtenir assistència en casos de necessitat, a les administracions, per exemple, però que limitaria la presència pública i simbòlica en casos només necessaris, com avui. Insisteixo en la importància d'una gestió oberta i democràtica. Això vol dir, entre altres, respectuosa dels drets de les minories, del problema de les llengües de l'immigració. És un repte en el qual tots els estats europeus hi són confrontats, encara que de manera desigual, i que pocs d'entre ells fins ara han resolt de manera satisfactòria. Les societats relativament homogènies que el nacionalisme dels segles XIX i XX volia generar i que en realitat no existien o existien i existeixen solament en pocs indrets, es van canviar en societats polifacètiques
degudes a la migració per raons polítiques i econòmiques i facilitada pels mitjans de transport moderns. I això no canviaria aviat perquè la distribució de les riqueses i de les oportunitats és desigual i una redistribució més igualitària no es pot preveure en un futur calculable. Per cert, les condicions canvien parcialment, hi ha països o regions que pugen i altres que baixen o que cauen realment, però una distribució més igualitària no sembla anunciar-se una reflexió de política solidària a nivell de política efectiva, no existeix. Per conseqüència, per un futur indeterminat hi haurà sempre nouvinguts que necessiten la integració i una població que els rep i que manté les seves reserves cap a ells. Hi haurà grups que voldran utilitzar les tensions inevitables per crear excessos a l'interior d'un estat i aquestes poden resultar molt cars per a la societat concernida. És evident que l'organització de la convivència crearà despeses, però serà molt més barata i molt menys perillosa que la construcció d'una força repressiva i d'una societat que es fonamenta en la violència. A més, cal tenir en compte un element. La majoria dels immigrats consta dels grups més actius de les seves societats d'origen i poden ser un enriquiment considerable per la societat acollidora si aquesta els accepta. Algunes frases sobre altres llengües i finalment termino. Les llengües fins ara enumerades són les llengües que la població actual de Catalunya utilitza. Ens podem posar la qüestió si caldrà prendre en consideració altres llengües per preveure un estatus especial per a elles. Recentment vaig llegir en un article la proposta d'elevar l'anglès al nivell d'una llengua cooficial a una Catalunya independent. Personalment no sé si això és una proposta que va realment en el sentit volgut. Cap altre estat europeu ha pres una mesura comparable. L'anglès és una de les llengües de treball a Brussel·les, pràcticament la primera, però la política declarada, encara que no sempre aplicada, de la Unió Europea és el respecte de la pluralitat lingüística i cultural. Conseqüentment, crec que la declaració de l'anglès com a llengua cooficial seria un senyal dolent que mostra una direcció no volguda. Actualment hi ha una tendència cap a l'anglès, però aquesta pot canviar en relativament poc de temps. Quan jo era jove, la presència de l'anglès era molt més petita que avui, i ara veiem pujar llengües com el xinès i altres que en aquells moments eren molt exòtiques. A aquestes raons objectives em cal afegir una de subjectiva. Confesso que personalment m'oposo a l'imperialisme angloamericà com a tots els imperialismes i per això potser no sóc totalment imparcial en aquesta qüestió, però no veig cap raó per a una Catalunya independent de fer un gest d'al·legació d'aquest tipus, encara menys en un moment en el qual la sortida d'Anglaterra de l'Unió Europea sembla una opció política real. És clar que l'ensenyament de l'anglès com a llengua escolar i més deu tenir una plaça important
i que cal fer que el més gran nombre de catalans sàpigui expressar-se bé en anglès, però això és una altra cosa. La construcció d'Europa no es farà amb anti-europeus, sinó únicament amb europeus convençuts, i la simbòlica catalana hauria d'anar en aquesta direcció. Algunes frases finals. Si el poble de Catalunya vota per la independència i finalment l'obté, els reptes seran nombrosos i exigents. Caldrà mantenir la pau cívica, potser amenaçada per petits grups que no volen acceptar el veredicte de les urnes. El problema del dret de les llengües serà sota observació pública a tot arreu del món, perquè una llengua juga un paper especialment simbòlic a Catalunya. Em sembla, doncs, que cal preveure una política coherent, acollidora i respectuosa de la gent per posar-la en pràctica el més ràpidament possible. Això serà una rèplica forta a totes les acusacions que són previsibles en aquest període de preparació de la consulta i d'acceptació o no acceptació dels resultats. Amb això i mesures comparables en altres dominis polítics, el nou estat emergent podrà mostrar la seva capacitat de reconèixer i de resoldre problemes de convivència. I això em sembla l'element més important. Una Catalunya independent tindrà que mostrar que sap organitzar la convivència pacífica i respectuosa dels grups que la componen, i per això és idoni per a formar un element integrant i important de la Unió Europea. Gràcies. Moltíssimes gràcies. El professor Kremnitz ara deia que potser ha estat una mica llarg. Jo crec que ha estat pausadament llarg, la qual cosa ens ha permès d'interioritzar i entendre els seus missatges, crec que molt importants. Crec que ha subratllat els reptes importants que tenim davant nostre, i el que cal, òbviament, és que el 9 de novembre es produeixi les circumstàncies que permetin afrontar aquests reptes. Hi hauria temps per un breu comentari, una breu pregunta, si n'hi hagués, tot i que ha estat molt clara la seva exposició, i si no, continuaríem, perquè clavat sobre l'horari, amb esperit germànic i una mica anglosaxó també, doncs passaríem la batuta al següent orador. Gràcies. Hi ha micròfon aquí. Gràcies, doctor Xavier Vila. En primer lloc, se'm sent? Sí. Moltes gràcies per l'exposició, molt clara, molt sintètica, molt meditada. Jo demanaria un consell. Com a especialista en llengua occitana i en català i en sociolingüística, que viu i treballa a països germànics, quin consell ens donaria a l'hora d'explicar de què va la pel·lícula en el món germànic? És a dir, jo crec que ara mateix és un moment crucial en què hem de saber-nos explicar amb intel·ligència i amb delicadesa. Per tant, necessitem consells. Bé, és sempre molt difícil per al foraster de donar consells. En alemany es diu
Ratschläge sind auch Schläge. És un joc de mots que no es pot traduir al català, però els consells també són golpes. I jo crec... Cops. Sí. Jo crec que caldria insistir sobre els aspectes democràtics d'aquest procés, aspectes democràtics en el pla de la política, però també en el pla de la sociolingüística. Ara cal dir que avui el vam comentar, els corresponents de medis alemanys normalment són tots a Madrid i no a Barcelona, i molts tenen una impressió molt poc clara de la situació d'aquí, i per una, bé, una discussió per escrit que vaig haver fa alguns anys amb un jornalista que treballava aquí mateix a Barcelona, que no havia comprès res, crec que és molt difícil, però seria potser útil fer venir alguns jornalistes intel·ligents alemanys. N'hi ha. A Barcelona, fora de la campanya de la votació, realment, per a mostrar-les les realitats que són fort diferents d'això que s'escriu alguna vegada. Jo tinc la impressió, això un minut més, jo tinc la impressió que la posició molt negativa a Alemanya cap a una independència catalana que es va mostrar fa un any i mig, es va una mica canviar. Recentment vaig llegir en els diaris alemans més articles ponderats que mostraven els dos costats de la qüestió, i recentment hi havia a un gran diari amb més difusió de diaris seriosos, no parlo de Bild-Zeitung, que no és un diari, és un paper imprimit. Portava una entrevista amb Jordi Pujol que a mi em va mostrar que hi ha una certa consciència que les coses no són tan fàcils i unilaterals com es van presentar fa dos anys. Però això crec que no puc dir més. Bé, abans de tornar a donar les gràcies al doctor Kremnitz, en anglès es diu From the Sublime to the Ridiculous, un petit anunci en el grup de piuladors que hi ha aquí a la sala, i potser seguint-nos per streaming, aquí no hem potser saludat, hi ha un hashtag que si esteu piulant doncs podeu fer servir, que és coixinet, walk, 15LLC. Pel 99% de la gent no sabeu ni de què parlo. Per la resta, això és una informació molt útil. Bé, novament moltes gràcies, doctor Kremnitz, ha estat un plaer, i passem la paraula al pròxim orador. Excel·lent. El que volem és el text escrit. Sí.